Saps quina titulació necessites? Cerca informació sobre els requisits de titulació per a la indústria o sector específic que t'interessa. Moltes empreses publiquen els seus requisits als seus llocs web o en portals d'ocupació. Analitza les descripcions de feina per als llocs que t'agradaria ocupar. Moltes vegades les titulacions requerides es detallen en aquestes descripcions. Connecta amb professionals que ja treballen en el sector mitjançant xarxes com LinkedIn. Pots preguntar-los sobre els requisits de titulació i consells per entrar al camp. Posa't en contacte amb professionals ja establerts en el sector a través de xerrades, seminaris o esdeveniments de networking. Contacta amb centres d'orientació professional o departaments d'orientació de les universitats i altres institucions educatives. Alguns sectors valoren certificacions i cursos de formació addicional. Investiga si hi ha programes de formació específics que puguin millorar les teves habilitats per a aquest sector. Pots comunicar-te directament amb empreses del sector que t'interessa i preguntar-los sobre els requisits de titulació que consideren més importants per als seus empleats. Assisteix a esdeveniments de reclutament i fires de carreres relacionades amb el sector. Considera buscar assessorament professional, com el d'un orientador laboral, que pugui donar-te consells específics basats en la seva situació i objectius professionals.